Hola a tothom, benvinguts a aquest petit experiment. L'altre dia estava amb uns amics, tot dinant, i em van demanar què era això del Patreon. I em vaig fotre un niu tan gran mirant d'explicar-los què hi havia i com funcionava, que m'ha semblat que seria una bona idea de fer aquest vídeo amb gravació de pantalla per explicar-vos sobre el terreny què és i com funciona i que després cadascú pugui decidir amb més coneixement de causa si creu o no que val la pena de fer-se'n subscriptor. Aquí teniu el web, tal com el veu un subscriptor, mitjà o premium. Quan surti el contingut premium ja us ho faré notar, però veureu que bàsicament és el mateix. L'única cosa que canvia és que hi ha un contingut que segons quin tipus de subscripció tens, doncs t'apareix en tancat. Aquesta és la web tal com la veu un subscriptor. A la columna de l'esquerra, no? La columna de l'esquerra d'aquestes pestanyes estan, diguem, actives només si ara vaig aquí i apreto Back to Create Your View, que és com veig jo al web quan hi treballo, però que no ho tocarem, perquè aquí hi ha, evidentment, com es veu, una mica els insights, l'audiència, diguem, la informació confidencial. Aquestes pestanyes encara les faig servir bastant poc, perquè ara hi ha hagut una remodelació de la web i, doncs, bueno, han posat aquestes pestanyes. Aquí tenim les col·leccions, que les estic implementant, que és una cosa que pot anar bé ara que tenim més de 1.500 posts publicats, perquè et permet de crear col·leccions per temàtiques, no tant per seccions, i això pot anar bé per organitzar el contingut i fer-lo més accessible als subscriptors. Aquí teniu... bueno, que això no ho fa servir ningú, veieu que aquí és l'últim post del 2019, si un subscriptor vol penjar alguna cosa ho pot fer-ho per demanar-me coses o el que sigui, tot i que també és molt més pràctic enviar-me un missatge i acabem abans. Això és la botiga, que també és nova i que, bueno, de moment hi vaig penjar els meus llibres i samarretes, però que tampoc no té gaire cosa a comentar. Aquí hi ha una selecció dels posts ordenats per popularitat, és a dir, per audiència. Això és per anar a Spotify i aquí hi ha els tiers, on hi ha doncs, això, el tier de 3, el tier de 9, amb la seva explicació corresponent, i més avall el tier de 50, amb la possibilitat de fer-se subscriptor durant un any i estalviar un 5%. Però anem una mica... I aquí hi ha l'About, que hi ha el manifest fundacional, que és de 2019. Però anem una mica al gra, anem al contingut. Aquí hi ha també, exacte, un buscador, imatges, vídeo, àudio, per tier o per mes, veieu? Per mes i per any es pot organitzar i després, evidentment, per paraules. No és un gran buscador, per això insisteixo que això de les col·leccions també anirà força bé, perquè ara que ja tenim més de 1.500 posts publicats, doncs ja al final ni jo mateix sé que hem publicat i fins i tot a mi em costa de trobar el contingut. Doncs bé, aquest és l'últim post que he publicat. L'he publicat, com veieu aquí, fa 2 hores. És l'article del Nacional sense anuncis. Val? Veieu que aquí també hi ha 2 pestanyes. Aquestes pestanyes també en parlarem. Són una mica les seccions originals, perquè ja he dit que la web l'han remodelat i les seccions estan organitzades així a través de pestanyes, com si fos un WordPress. Si ara apretés aquí a política, sortirien tots els articles que he publicat en tancat de política, que ja són més de 200, i també els articles del Nacional junts, perquè això et permet tenir una visió general de com ha anat la política els últims 4 anys. Si apreto aquí al Nacional, només sortirien els articles que he publicat al Nacional. Aquest és el post, la secció de diumenge, els retalls, on hi ha cada 15 dies un episodi de Cartes Vikingues, com veieu aquí, si ara apreto aquí, ara es posarà el vídeo. Llavors, hi hem anat amb bon port. Aquí la Diana parlava de la seva estada a la Fira de Frankfurt. Això es publica cada 15 dies, es pot escoltar en forma de podcast o es pot veure en forma de vídeo. I aquí teniu també cada setmana, en aquesta secció de retalls, cada setmana l'informe de lectura que l'Abel Cotillas ens envia des de París, normalment d'un llibre que ha aparegut allà a França. Si ara tirés més avall, el que trobaríeu serien fragments d'articles de la premsa internacional que els trio en funció una mica no només de l'actualitat, sinó també dels temes que anem tocant i que tenen més força en les converses del mes de Casablanca, siguin en articles, siguin en podcast,
són els temes, diguem, que estem destacant en relació a l'actualitat i en relació una mica al projecte polític i cultural que hi ha darrere de Casablanca, del Patreon. Val? Aquí veieu una altra pestanya, els retalls. Si jo apretés aquí, sortirien tots els retalls que he publicat des de que el Patreon es va posar en marxa. Si anem més a baix, aquest és l'article del cap de setmana, l'article en tancat, l'article de política, veieu aquí, política, que com dic n'hi ha més de 200, però que l'he posat sota aquesta pestanya de política general, que si l'apretes apareixen també els del Nacional, perquè així tens aquesta crònica molt completa d'uns més de 400 articles dels últims 4 anys. El Pacte del Sofà. Normalment, l'article en tancat l'acompanyo d'un vídeo, si pot ser d'un vídeo que tingui gràcia, especial, que no sigui gaire comú. En aquest cas, és un tall d'un vídeo del guitarrista d'ACDC que té bastanta gràcia perquè respira oxigen i fa tot un vídeo passejant entre el públic, elevat per la gent. Sempre miro que siguin vídeos una mica especials, que el que facin sigui descriure la idea de fons que vull donar en l'article. És a dir, l'article de política té una vessant d'actualitat, però després sempre procuro que tingui una idea com més de fons, més, diguem-ne, sense ser pedant, universal, però més de fons, que pugui durar al llarg dels anys. I normalment el vídeo que trio per emfatitzar aquesta idea més de fons. És un joc, tampoc, no té cap altra cosa, però sempre miro que siguin vídeos que tinguin alguna gràcia especial. Aquest és el podcast de divendres. En aquest cas és un Músiques del Llevant. Els divendres puc publicar o un podcast d'actualitat, que és el Bar del Ric, que és el que publico normalment, i que normalment parlem d'història, de política, de ciència, d'economia, o, si no, el que publico és un podcast de música, que pot anar en la secció de Rockstars o en la secció de Músiques del Llevant. A la secció de Rockstars el que fem és repassar la història del rock a través de les grans bandes, diguem, de la història del rock. No té cap secret. Músiques del Llevant és una cosa una mica més complicada. El que fem és tocar músiques exòtiques o alternatives o d'avantguarda. Llavors, tant podem parlar del Jeff Beck o del Pat Metheny, com podem parlar, com en aquest cas, de música tropical, del calipso, o de música grega, o de música napolitana, o de música turca. El Rockstars el faig normalment amb el Pep Quintana i de vegades amb l'Andreu Arribas. El Músiques de Llevant el faig normalment amb el Josep Lluís Fontanella o de vegades amb l'Alexandre Serrano, que està en altres seccions també de Casablanca. I aquí també és un bon moment per introduir la idea dels col·laboradors, que és una de les idees, diguem, una de les coses que a mi més content em fan de tenir aquest Patreon, que és que tinc molts col·laboradors i tots d'una gran qualitat. Només si ara fem llista de les persones que he esmentat, que hem vist aquí que col·laboren, doncs ja veureu que són molts i que a més tots tenen una gran d'això. Hi ha l'Abel Cotillas, hi ha la Diana Coromines, l'Abel Cotillas que fa els informes de lectura i alguns articles, la Diana Coromines que fa Cartes Vikingues, hi ha el Pep Quintana, que en sap un niu sobre música rock, hi ha l'Andreu Arribas, que és molt jove però que també en sap un niu sobre música rock, hi ha el Josep Lluís Fontanella, que és bibliotecari, que s'ha encarregat durant moltíssims anys d'organitzar el banc de música de les biblioteques de la Diputació i que en sap molt de músiques, insisteixo, d'avantguàrdia, de jazz i músiques exòtiques. Hi ha l'Alexandre Serrano, que sap de tot, però i ara fer aquí una glossa a l'Alexandre Serrano seria molt llarg i que també és un dels col·laboradors més estimats de Casablanca, però ja veieu que hi ha quants col·laboradors, si els compteu, mira, ara mateix ja n'he esmentat 6, no? I aviat veureu que n'hi ha molts més. Aquí en tenim un altre, la Marina Porres, que cada dijous presenta el podcast Les recomanacions fonamentals, que fem ella i jo, en què ella em presenta novament alguna mena de contingut cultural que val la pena, que ella creu que val la pena que els subscriptors coneguin i que si posem la sintonia, aquí veureu l'esperit de la secció. No sé si em dirà ara, Aviam si aquí apareix. Aquí. Les recomanacions fonamentals. Està fet amb una mica de conya, aquesta caràtula.
I ara dirà... Sempre. Aquí. La Marina Porres i jo mateix som aquí perquè no deixeu de passar-vos-ho bé. Doncs això, la Marina Porres i jo mateix som aquí perquè no deixeu de passar-vos-ho bé. Aquesta és una secció que ha anat guanyant molta força a Casablanca, que és les recomanacions fonamentals i que està pensada per això, perquè estigueu entretinguts. La vam crear durant la pandèmia, la caràtula està gravada d'una manera absolutament primària, però me l'estimo tant que em sap greu de canviar-la i de gravar-la de manera més professional, però la idea és aquesta, no? Jo la vaig gravar amb aquest punt de conya, perquè quan semblava que el món s'enfonsava amb la pandèmia, doncs vam dir hem de fer una secció, diguem, perquè la gent no s'avorreixi. I vam crear les recomanacions fonamentals. I aquí parlem de sèries, de llibres, de música. Ara l'últim que hi ha per publicar, per exemple, és sobre el disc del Bad Bunny. El que passa que parlem de música des d'una vessant culturalista. A la Marina no li preguntis, no li demanis que faci anàlisis musicals dels discos dels quals parlem. Sempre en fa una anàlisi culturalista, una mica relacionat amb el món de la fama, que ella coneix molt bé, i, per tant, sempre donant-li aquest toc una mica, si voleu, rosa, però d'entreteniment. I bé, jo crec que tenim converses molt divertides. Aquesta és la caràtula de Músiques de Llevant, és molt més agressiva, ja està molt ben gravada, i és el que jo en dic aquí, el nom plus ultra de Casablanca, perquè realment parlem de músiques molt minoritàries, però que molt ben filtrades pels nostres col·laboradors donen podcasts, jo crec que molt interessants. Aquí tenim un altre col·laborador, el Doctor X, que és un especialista en intel·ligència artificial i que en aquest cas va publicar aquest article. Més a baix tenim un altre article de política. Evidentment, la base de Casablanca, diguem, va començar sent la política i, per tant, la política hi té un paper molt important, tot i que, a poc, a mesura que la política ha anat caient, la cultura i la música, la literatura i la música han anat agafant molta més força. D'acord? Aquí una altra vegada les pestanyes, el nacional, la política, etc. Aquí teniu un altre retalls de fa ja 2 diumenges. Una altra cosa que val la pena de comentar, aquí teniu l'informe de lectura setmanal de l'Abel Cotillas, en aquest cas sobre els assajos de James Baldwin, però una altra cosa que val la pena comentar són les setmanes que no tinc a l'episodi de les cartes vikingues amb la Diana Coromines, que el que fem és parlar de la política del nord d'Europa, de Suècia, de Dinamarca, de Finlàndia, d'Alemanya. Doncs el que faig és posar un vídeo de YouTube que tingui una mica de gràcia, novament, que tingui algun contingut una mica exclusiu. En aquest cas, això és un vídeo d'una gira de Europe per Amèrica, però que es va vendre només en el món asiàtic i que va amb els subtítols en japonès i que té bastanta gràcia perquè veus, doncs això, els Europe parlant en suec i la relació que tenen amb l'anglès i tot això. Aquí teniu una altra cosa que també publico les setmanes que no publico l'article de política, que és un episodi d'Ull per Ull, que és un llibre que estic escrivint. D'acord? També, normalment, els episodis de l'Ull per Ull van acompanyats d'un vídeo que el que fa és destacar el fons d'una mica del missatge del fragment que he publicat. En aquest cas, aquest tros parla de la importància dels noms, de la relació que tenen els noms amb els sobreentesos i amb la història, i vaig trobar aquest vídeo del Chris Richards explicant com havien trobat el nom de Rolling Stones i em va semblar que ajudava molt una mica a complementar, diguem, el fragment. Aquí tenim un bar del Ric amb el Pol Bragulat, un altre col·laborador de Casablanca, molt important, que vam publicar pocs dies després de l'atac de Hamas a Israel i que, evidentment, va tenir molt èxit. I aquí teniu una classe, i això sí que és contingut per subscriptors de 50, aquí teniu una classe del curs d'Història de Periodisme, en aquest cas una conversa amb la Diana Coromines en què parlem del puritanisme en els mitjans de comunicació des de Charles Dickens fins
a Günter Grass, i aquí teniu la bibliografia. Moltes d'aquestes classes, una part d'aquestes classes, com en aquest cas, són, les vam gravar en directe i, per tant, estaven gravades en vídeo, en baixa qualitat, durant la pandèmia, i el que estic fent ara és passant-les a podcast i editant-les i actualitzant la bibliografia. D'acord? Aquí teniu un altre episodi de les recomanacions fonamentals. Les recomanacions fonamentals, a part de parlar, com he dit, doncs, de sèries de vídeos, de sèries de documentals, de discos, de llibres, també fem subsèries sobre figures que ens interessen. Vam fer una sèrie molt llarga sobre Salvador Dalí, a partir del seu llibre La vida secreta de Salvador Dalí. Estem fent una sèrie sobre Ferrater, que vam començar fent a propòsit de l'aparició del llibre de la Marina Porres, Donar nous als nens, que porta un pròleg, que és un recull de textos de Gabriel Ferrater, amb un pròleg molt llarg, de 100 pàgines, i doncs encara estem fent aquesta sèrie. En aquest cas aquí parlàvem de Ferrater, dels textos de crítica literària de literatura estrangera, literatura universal, del Gabriel Ferrater. Aquí un altre col·laborador, el Pere Roca, amb un article, El materialisme del cos. El Pere Roca va començar aquí amb uns textos que després van servir per publicar el seu primer llibre, El món suprem. Després va fer una sèrie sobre el Covid i ara està fent una sèrie més centrada en el paper de l'home i la dona en el món modern. I parla una mica, doncs, això, també molt més del cos, de l'adonisme, de la por, de les coses més, diguem, de com això configura la idea que tenim de l'home i la dona avui dia. Aquí un altre article de política amb el corresponent vídeo, que, com dic, sempre els acompanya per remarcar una mica el fondo del text. Aquí aquests comentaris, veieu que els comentaris dels subscriptors a vegades són molt llargs i cadascú... Hi ha comentaris que són realment molt espectaculars perquè la gent hi entén i aleshores acaben havent-hi comentaris que gairebé podries publicar en forma de podcast. Aquí un altre episodi de les cartes vikingues acompanyat de l'informe de lectura de l'Abel Cotillas i els retalls de la premsa internacional de la setmana. D'acord? Aquí un altre article de política, ens anem baixant a baix. Aquí un altre Bar del Ric, que vam fer amb el Víctor Puig, anirem baixant. Aquí uns ossos de París, que també és contingut premium, que fem amb l'Abel Cotillas i que el fem amb Skype perquè el seu ordinador és una cosa és una mica més guapo avui. De la pica. I aleshores, aquí als ossos de París el que fem és parlar una mica del que és de l'actualitat parisenca. L'Abel ens explica una mica quins són els aires que detecta per París i a partir d'aquí parlem una mica de l'actualitat política europea amb les nostres dèries personals, literàries i històriques. Aquesta és una altra sèrie de les recomanacions fonamentals que fem dedicada a la Rodoreda. De moment, a les recomanacions fonamentals jo crec que podem dir que hem fet 3 sèries. Una de Salvador Dalí, una altra del Gabriel Ferrater, que tenim molt avançada, i aquesta de la Mercè Rodoreda, que l'estem fent a partir, sobretot, de la plaça del Diamant, però en aquest cas vam anar al teatre a veure l'adaptació que n'havíem fet i vam fer un programa especial sobre d'això. Aquí un article de l'Abel Cotillas, que l'Abel, a part de fer els informes de lectures, de vegades publica articles de literatura europea, articles molt llargs, de fondo i molt bons, que agraden normalment molt. Si aquí carreguem més contingut, encara apareixeran algunes seccions que no han sortit. Això és un altre article de política. Veieu que aquí van apareixent les pestanyes. Aquí hi ha les pestanyes que permet això. Si jo ara apretés aquí, Abel Cotillas, sortiria tot el que ha publicat l'Abel Cotillas. I així anem fent. Doncs, un segon. Aquí els retalls. Aquí l'ull per ull. Veieu allò que dic del vídeo. En aquest cas, aquí parlava de la Ribert Barrera, veieu, i vaig acompanyar-ho d'una escena d'Alba Zulu, de Zulu, de la pel·lícula Zulu, en què hi ha aquest soldat que fa un discurs
un jove que s'acolloneix quan veu venir les hordes, diguem, de zulus que ataquen la posició i que m'ha fet pensar molt amb l'Heribert Barrera. Què més? Aquí, això. Això és una altra secció de la qual no havíem parlat encara i que encara afegeix més col·laboradors, que és Rom Cremat, que també es publica els divendres, és a dir, els divendres que no hi ha Bar del Ric o no hi ha rockstars o músiques de llevant, de tant en tant publiquem un Rom Cremat, que és això, és una tertúlia de joves. Ara feia molt temps que no ens veiem. Frederic Porta i el Pol Bragulat, d'acord? I amb el qual una mica el que intenten és donar el punt de vista, diguem, dels nois de 20 anys, que estan a la vintena, que encara no han arribat a la trentena, doncs de la política i la cultura del país. Això és un altre episodi de les recomanacions fonamentals. I aquí hi ha un altre col·laborador. En aquest cas, no és Llorenç Stern, evidentment, això és una broma basada en Lawrence Stern. És un senyor que viu a Gran Bretanya, concretament a Londres, i que jo és realment, crec que el cosmopolita més autèntic que he conegut, i que ens envia cròniques dels seus viatges pel món, normalment viatges de negocis. En aquest cas ens parla de la situació de l'Argentina, una mica amb la mirada posada en les eleccions que havien de venir, això està publicat el 27 de desembre, i les expectatives que s'havien creat al voltant de Milei. Veieu una altra vegada, insisteixo aquí les pestanyes, jo apreto aquí i apareix doncs, tot el que Llorenç Stern ha publicat en aquest Patreon. I em sembla que falta només, exactament, el Víctor Puig amb els ossos de la política, que és una altra secció que també fem. No, en falten dos, encara falta una altra. Aquesta és la secció Víctor Puig, que fa Víctor Puig als ossos de la política, que el que fem és parlar de figures importants de la política del segle XX o de l'actualitat, però que ja estiguin consolidades, a partir d'alguna biografia que hagi aparegut, i aleshores el Víctor el que em fa és un anàlisi de la seva vida i també del seu paper o de la seva influència política en la visió, diguem, de la política que es té a Occident. I és una secció que és molt interessant, que ha anat guanyant pes també al llarg del temps. Ja tenim molts capítols publicats, hem parlat de Mitterrand, hem parlat de Trudeau, hem parlat de Schwarzenegger, hem parlat de Václav Havel, hem parlat, diguem, de Macron, hem parlat de moltes figures molt diverses que jo crec que donen una idea que a poc la idea és una mica de restaurar el prestigi de la política. La pregunta de fons d'aquesta secció és una mica què és la política i què podem aprofitar de la història d'Occident, de la política occidental, per, diguem, regenerar-la. És una mica el mateix que fem amb el rock. Veient que el rock s'acabava, jo li vaig dir al Pep Quintana, ostres, hem de fer els clàssics del rock and roll, perquè això és el que quedarà segur. Encara que Occident s'enfonsés, això quedaria com les piràmides d'Egipte, i hem de fer una mica un cànon que permeti, diguem, als joves que no han conegut els moments, diguem, gloriosos del rock, doncs que hi tinguin un cert accés. I una mica, ara falta ja només una secció, que és una altra secció Premium, que és aquesta, que fem amb el Borja Vilallonga, que és els ossos de la fe, també és de 50, veieu que els ossos són tots per 50, perquè la filosofia dels ossos és de dir aspectes de la vida occidental que estan en declivi o que estan a les últimes, què és el que n'hem de salvar, diguem, pel futur. I llavors són converses molt més de fondo i que demanen que el col·laborador tingui també una preparació molt més fonda. En aquest cas, amb el Borja parlem d'això, parlem de religió, parlem del declivi de la religió a Occident i una mica de com pot evolucionar i com podem salvar la fe. I això és una mica el que hi ha en el... Aquí hi ha un altre col·laborador, Josep Gascon, que de tant en tant m'envia també articles. Fixeu-vos la quantitat de col·laboradors que hi ha. Insisteixo, ara
per acabar, m'agradaria fer una repassada dels col·laboradors que han sortit aquí, que potser me n'estic deixant algun, perquè jo crec que és un dels orgulls de Casablanca, si em permeteu que ho digui d'aquesta manera potser una mica cursi, no? Però realment, bueno, a mi em motiva molt veure que hi ha tanta gent disposada a col·laborar en aquest Patreon de manera desinteressada o interessada, evidentment, però, diguem, que jo no podria pagar tot això ni que fos milionari. I, per tant, doncs, em fa sentir ric i afortunat. Deixeu-me que faci per acabar, aquest repàs de col·laboradors. Espero no deixar-me'n cap, però que insisteixo que crec que és el més important de Casablanca, a part de la qualitat, evidentment, juntament amb la qualitat del contingut i la diversitat del contingut. Però, insisteixo, hem parlat de l'Abel Cotillas, de la Marina Porres, de la Diana Coromines, hem parlat del Josep Lluís Fontanella, hem parlat de l'Alexandre Serrano, hem parlat del Pep Quintana, hem parlat de l'Andreu Arribas, hem parlat del Pere Roca, hem parlat del Doctor X, hem parlat del Llorenç Estern, hem parlat del Víctor Puig, hem parlat del Borja Vilallonga, o sigui, em porto ja no sé quants, és a dir, vosaltres mateixos, no? No sé si me'n deixo algun, del Josep Gascon. Vull dir, bueno, res, no sé què, mira, m'he quedat mut de l'emoció, O sigui que això és el Patreon de Casablanca, ara vaig a dalt, aquí el teniu. Res, si us ve de gust fer-vos subscriptors, doncs ja ho sabeu.